La celiaquia és una malaltia digestiva freqüent. Aproximadament una de cada 100 persones n'està afectada. En moltes ocasions costa diagnosticar-la, ja que algunes persones no tenen símptomes o, si en tenen, aquests són inespecífics. Coneixem més a fons la malaltia i com viure-la amb una dieta sense gluten. La Lliga contra el Càncer i la Fundació Josep Carreras recapten 13.000 euros en el tradicional sopar solidari que cada any se celebra a l'antiga Universitat Laboral de Tarragona. Cuiners amb estrelles Michelin de les comarques tarragonines van ser els encarregats de preparar el menú. El programa de promoció professional és un nou ensenyament pilot que busca oferir alternatives diferents per a aquells joves que no tenen el graduat en ESO. L'Institut Comte de Rius a Tarragona és un dels 4 centres catalans que imparteixen aquest ensenyament de 2 cursos on els alumnes obtenen el títol de l'ESO i aprenen les bases d'un ofici. L'edifici de la subdelegació del govern a Tarragona és un dels exponents més rellevants de l'anomenat Movimiento Moderno. El seu arquitecte va dissenyar una construcció trencadora, en comparació de la resta d'edificis institucionals de l'època. Ara l'edifici compleix 50 anys des de la seva posada en funcionament. La celiaquia és una malaltia digestiva freqüent. Aproximadament una de cada 100 persones n'està afectada. En moltes ocasions no està diagnosticada, ja que algunes persones no tenen símptomes o, si en tenen, aquests són inespecífics. Si la celiaquia no és diagnosticada, la dieta pot ser inadequada i, per tant, es pot patir un desequilibri nutricional i malalties relacionades. Avui recuperem un taller de cuina celebrat a Valls per conèixer en què consisteix aquesta malaltia i com combatir-la. Benvinguts. Arrenca l'edició especial d'estiu de la Setmana del Camp de Tarragona. La malaltia celíaca és un problema del sistema immune. Qui la pateix no pot consumir gluten perquè perjudica el funcionament de l'intestí. El gluten és una proteïna present al blat i altres tipus de cereals. És difícil de diagnosticar, afecta diferent a cada persona. 9 de cada 10 celíacs no són diagnosticats segons l'Associació de Celíacs de Catalunya. El tractament és una dieta sense gluten. Una persona celíaca que mengi sense gluten no té absolutament cap problema, això és una persona sana. L'únic problema que té, diguem, és que no pot menjar gluten i a més no ho pot fer ni tan sols en molt petites quantitats. Si de fet el màxim que es diu que es tolera un celíac són 20 parts per milió. Això vol dir que si tenim un quilo del que sigui, màxim hi poden haver 20 mil·ligrams, no grams, sinó mil·ligrams, de gluten. És el màxim que pot tolerar per un quilo. Per tant, la quantitat és molt, molt petita. Per això insistim tant sempre en el tema de la contaminació encreuada, no? Perquè només que hi vagi una miqueta de farina, una miqueta d'un polsim, allò ja no seria apte per un celíac. Una de les principals preocupacions dels celíacs és l'adaptació als nous hàbits culinaris. En aquesta delegació, que l'Associació Catalana té a Valls, s'organitzen diferents activitats perquè els celíacs coneguin més sobre la seva malaltia. Assistim a un taller de cuina impartit per una cuinera professional celíaca diagnosticada des de fa 6 anys. Jo, la meva cuina és tota apta per celíacs, o sigui, no tinc cap producte que no ho sigui. Així no tinc problemes de contaminació creuada, perquè abans tenia que tindre 2 draps de cuina, anar molt al tanto, fins i tot amb el ganivet del pa, perquè no n'hi ha suficient esbandint-lo i eixugant-lo, sinó que els has d'ensabonar i eixugar sobretot amb el teu drap, no amb l'altre que pot tindre gluten i totes aquestes històries. Llavors ho vaig eliminar. De fet, és molt fàcil, és incorporar unes quantes farines. I avui en dia tenim la gran sort que tenim farines de tot tipus. Començant per la d'arròs, la maicena és apta per celíacs, tenim farina de iuca, de castanyes, de cigrons, que de fet, per exemple, al sud d'Espanya el pescadito frito el fan amb farina de cigrons de tota la vida. El que sí que hem d'anar molt al tanto nosaltres és que totes les farines aquestes que comprem que estiguin certificades, que siguin lliures de gluten i, sobretot, no comprar res a granel, perquè es pot estar contaminat. Per elaborar la nova dieta sense gluten, els celíacs només poden comprar productes que portin aquest símbol. Cada vegada hi ha més aliments sense gluten als supermercats, però sovint han d'acudir a botigues especialitzades. Realment pot venir aquí i fer la compra d'absolutament tot el que necessiti, des del cereal per l'esmorzar, fins a la torradeta de pa per poder sopar un pa amb tomàquet, com Déu mana, i tot el ventall de pastissos per celebracions,
aliments precuinats pel dia que vas més ràpid, farines per si et vols fer tulpa a casa, o sigui, hi ha tot el ventall de lo que necessitis per alimentar-te, ja sigui depenent del teu ritme de vida, no, jo vull tot fet, no, jo vull fer-m'ho a casa, o jo vull mig-mig. M'he trobat amb molta gent que els primers dies al·lucinen quan venen perquè no s'ho creuen, no? O sigui, realment, jo ja m'he acostumat a que aquí tot és sense gluten i no tinc que mirar res, i molta gent les primeres vegades, però no ho tinc que mirar, no ho tinc que llegir, no s'ha de llegir cap etiqueta. Absolutament tot el que entra per la porta és sense gluten. Nosaltres ens hem encarregat de contactar amb marques, amb distribuïdors, de consultar bé a fons els productes, perquè tots siguin sense gluten. Els productes sense gluten no tenen ni el sabor ni la textura dels aliments que sí que el contenen. El pa és el que més es nota. En aquesta botiga de Tarragona l'elaboren en cura perquè sigui el mateix al paladar d'un celíac. El pa sense gluten és difícil, inclús hi ha forners que diuen que és impossible fer un pa sense gluten perquè el gluten és necessari per donar-li forma al pa. Nosaltres tenim forn propi i hem aconseguit que el pa tingui gust de pa. En el moment en què el treus del forn és cruixentet, després de seguida per textura, perquè li falta gluten, evidentment, però bueno, el tornes a escalfar, torna a recuperar, això sí, no? I els clients en general estan molt contents. Un problema afegit és el preu. Els aliments sense gluten resulten més cars. Per exemple, un paquet de fideus de 500 grams sense gluten costa 4,40 euros, davant l'1,18 € amb gluten. El preu de la compra dels celíacs varia notablement. És per això que es reclamen més ajudes. Quan un s'associ, pensa que aquella quota que tu pagues anual no és només pel fet que t'atenguin i anar a cursos i tallers, sinó que a través de l'associació s'ajuita per aconseguir ajudes, com per exemple ara de la reducció de l'IVA dels aliments sense gluten. En altres comunitats, per exemple, hi ha ajudes que descompten un tant per cent de la declaració de la renda, o un cop al mes te donen un lot de productes. S'intenta, doncs, de mica en mica, a través de l'associació, doncs, que hi hagi més ajudes a tipus de nivell ja de govern. Un altre inconvenient amb què es troben els malalts és els àpats que es fan als restaurants. Molts no tenen un menú adaptat per a ells. Des de l'Associació de Celíacs també es treballa per formar cuiners que elaborin dietes sense gluten. Sí. 13.000 euros és la quantitat que va aconseguir recaptar el sopar solidari que se celebra cada any a l'antiga Universitat Laboral de Tarragona a favor de la Lliga contra el Càncer i la Fundació Josep Carreras, que lluita contra la leucèmia. El novembre passat, 300 comensals van poder degustar els plats que van elaborar desinteressadament els cuiners amb estrelles Michelin de les comarques tarragonines. La mateixa finalitat en les mateixes instal·lacions i la presència dels mateixos cuiners amb un nou convidat, Jeroni Castell, del restaurant Les Moles d'Ulldecona. Així es presentava la quarta edició del sopar solidari contra el càncer que va tenir lloc el passat divendres al menjador de l'antiga laboral. Els cuiners ja habituals en l'esdeveniment i reconeguts cadascun d'ells amb una estrella Michelin, com són Joan Bosch, de Can Bosch, Diego Campos, del Rincón de Diego, i Fran López, de Villa el Retiro de Xerta, se'ls hi va sumar en guany Jeroni Castell, l'últim en la demarcació, en rebre aquest reconeixement gastronòmic ara fa un any. Tots ells van elaborar un sopar de màxim nivell i qualitat, que els 300 comensals van poder degustar per 40 euros per persona. La recaptació total que se'n va fer va ser de 13.000 euros destinats a dues entitats, la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre i la Fundació Josep Carreras. Els artífecs d'aquest sopar asseguren que, tot i ser el quart any consecutiu, la il·lusió és la mateixa que en la primera edició. Som los viejos roqueros i no mos falta il·lusió ni per sortir de casa ni per estar al front de casa nostra davant dels focs. Vull dir, una mica la mostra és això, no? Vull dir que veus que són aperitius d'última generació, que són tots que estan molt ben posats i el que volem és això. A un món tan competitiu com el que vivim tots, no? Tindre l'oportunitat de a vegades parar i de fer coses solidàries que vagin en bé de la comunitat i que no tinguin res més que este component, la veritat és que jo crec que és una cosa que al final ens enriqueix a tots i que per tant hem de ser tots, hem d'intentar tots participar en tot allò que poguéssim. El sopar va anar agafant any rere any més solera i aquest 2014 es va comptar amb una col·laboració de luxe. Els supermercats Macro es van oferir per ser els proveïdors, oferint els seus productes a un preu molt ajustat.
El programa de promoció professional és un nou ensenyament pilot que busca oferir alternatives diferents per a aquells joves que no tenen el graduat en ESO. Aquest passat curs, 2014-2015, l'Institut Comte de Rius de Tarragona es va convertir en un dels quatre centres catalans que imparteix aquesta nova via on els alumnes obtenen el títol de l'ESO i aprenen les bases d'un ofici. Aquesta quinzena de joves d'entre 16 i 18 anys són alumnes del nou programa pilot de promoció professional que s'imparteix a l'Institut Comte de Rius de Tarragona. El Departament d'Ensenyament ha planejat per aquest curs 2014-2015 fer quatre proves, una en cada demarcació catalana, per engegar aquest projecte que persegueix l'objectiu de millorar l'èxit escolar i rebaixar la taxa d'abandonament prematur. Precisament aquest índex és una de les dades més preocupants del sistema educatiu. Segons dades de l'IDESCAT, l'any 2013, un 24,7% dels joves en edat de cursar l'ESO van abandonar els seus estudis. Davant aquesta alarmant xifra, el departament té diferents itineraris establerts per aconseguir que aquestes persones se segueixin formant o bé obtinguin el graduat. Algunes d'aquestes vies són el que fins ara s'anomenaven els PECUPIs o també les escoles d'adults. Cap d'aquestes alternatives oferia, però, el que s'ha posat en funcionament enguany. Els programes de promoció professional duren 2 anys, amb els quals s'obté el títol de l'ESO i alhora s'aprèn un ofici, donat que el 60% són lliçons pràctiques i la resta, el 40%, teòriques. Nosaltres vam creure que era un tema de responsabilitat social. Som un centre públic, tenim clar quin és el nostre enfocament, és enfocar-ho en funció de les necessitats de les persones. Socialment hi ha una necessitat, se sap que és l'Institut, si alguna cosa sap fer, és l'enfocament, entre altres coses, de la formació professional, i vam dir, ho hem de fer, per un tema de responsabilitat social, i estem contents d'haver-ho fet, no? A l'Institut Comte de Rius, els alumnes aprenen electricitat i electrònica, i un dels professors que imparteix el curs és el Sebastià Antena. Parla sobre la importància de transmetre als estudiants que, més enllà dels coneixements que obtinguin amb aquesta formació, el programa de promoció professional és una molt bona oportunitat per ells. A més, creu en la forma i el contingut del programa perquè considera que té un enfocament adequat per a aquells joves que no tiraven endavant en l'itinerari habitual. Són xavals que venen molt desanimats. Moltes vegades sentes, no, profe, jo és que esto, per això no valgo. Dic, és que te l'he dicho. No, me lo dicen todos. Dic, pues no, dic, això que ho té que decidir és tu. I per a començar, si jo estic confiant en tu, fes-me el favor de correspondre'm i confiar en tu mateix. Dic, prova-ho. Dic, prova-ho i si fracasses ho tornes a provar. Dic, perquè no acabes de fracassar fins que deixes d'intentar-ho. I es falta una miqueta aquesta filosofia, no? Que moltes vegades hi ha una rendició abans de la lluita. I és el que busquem, no? Incentivar en ells que sigueu lluitant, que ningú vos digui el que sou, definiu-ho vosaltres mateixos. Lluiteu, lluiteu i lluiteu. I és el que trobes, i trobes molts bons resultats en aquesta filosofia de treball. La veritat és que valen molt la pena, aquests nanos. Per la seva banda, els alumnes també tenen bones sensacions de la seva nova ocupació. Alguns d'ells havien repetit curs en l'educació secundària obligatòria, altres no n'havien repetit cap. El que sí que tenen tots en comú és que l'ensenyament que rebien fins ara no era l'òptim en el seu cas. Parlem amb l'Òscar i l'Alejandro. Els dos asseguren que haver estat seleccionats per fer aquest programa significa per ells un vot de confiança. Penso que sí que és això el que ens faltava, el vot aquest de confiança per a dins. Esteu aquí fent el drop-u, però potser aquí no faré el drop-u i aprendreu molt més. Llavors ens ha motivat i ens ha animat a fer pues, més coses i aprendre molt millor. Jo quan van dir això de l'AFP, jo pensava que era només l'AFP, però quan van dir l'ESO pues, era millor perquè et donaven el títol de l'AFP i el títol de l'ESO. Llavors és millor perquè tens dos títols fent una cosa. Jo ho veig molt bé perquè dona més sortida per a tindre més estudis i més formació. A l'ESO no feies pràctica. L'ESO era la teoria i examen. Aquí fas la teoria, també tens exàmens, però també fas la tècnica. El que fas a la teoria, pues, practicar-ho a la realitat. L'encert de la metodologia, la bona resposta dels joves i la implicació de les seves famílies són, segons el director de l'Institut, algunes de les claus de l'èxit d'aquest nou programa. L'engranatge ha estat dissenyat perquè aquest sigui un projecte d'oportunitats. Ells i les seves famílies han entès, hem entès, que estem davant d'un projecte de corresponsabilitat, alumne, famílies i instituts. És a dir,
és algo tan senzill com dir que, a més de que es matriculen els alumnes, les famílies també s'han de matricular i s'han d'implicar. Si això és així, que creiem que és així, i les evidències així ho diuen, estem davant d'un projecte pilot que segurament donarà els resultats que tots desitgem. Davant de la posada en funcionament d'aquesta proposta, algunes veus dels sindicats de professors critiquen que aquesta és una aplicació encoberta de la LOMCE. Des dels serveis territorials d'ensenyament no comparteixen aquesta opinió. Aquests programes no són la formació bàsica de la LOMCE perquè no agafen alumnes de 15 anys. És a dir, el gran problema amb la LOMCE, el gran problema jo crec que filosòfic i pedagògic, és que tu abans dels 16 anys agafis un alumne i el derivis cap a un altre itinerari. Aquí estem parlant d'alumnes que ja han marxat del sistema educatiu. Implantant, doncs, programes com el de promoció professional, les polítiques educatives troben itineraris qualificadors aptes per ser seguits per aquells estudiants que potser a l'ESO no rendeixen com els seus companys, però que d'aquesta manera els permet aconseguir el títol de graduat, aprendre les bases d'un ofici i que alhora els hi obre la porta a poder seguir estudiant. L'objectiu europeu pel 2028 és reduir la taxa d'abandonament escolar prematur fins al 10%, i en concret a Catalunya es vol que aquesta xifra sigui del 15%. El 2014 es celebraven els 50 anys de la posada en funcionament de l'edifici de la subdelegació del govern a Tarragona. Es tracta d'una construcció molt reconeguda arquitectònicament, ja que en el moment en què es va aixecar va trencar amb tots els estereotips de l'època. És una obra completa, projectada des dels seus fonaments fins al mobiliari i qualsevol dels detalls que s'hi troben. Nosaltres vam visitar-lo el novembre passat per descobrir els seus secrets. Amb aquest tema tanquem avui. Recordin, ens tornem a veure dijous amb més reportatges d'interès. Tot i que pot semblar que aquest immoble pertany a una casa benestant de mitjans del segle passat, les impressions enganyen perquè és ni menys ni menys que l'interior de la planta residencial de la subdelegació del govern a Tarragona. L'edifici va entrar en funcionament al novembre de 1964 i va estar construït per un dels arquitectes amb més renom de l'estat espanyol, Alejandro de la Sota. L'arquitecte autor va concebre l'obra com un projecte completament integral, en el que no tan sols la feina consistia en dissenyar la façana i la seva distribució, sinó també el material de l'interior, el mobiliari o altres petits detalls, com ara els panys. Resultat, un edifici totalment innovador que va trencar amb els estàndards dels edificis institucionals de l'època i que és encara a dia d'avui una de les obres més admirades de l'anomenat Movimiento Moderno. Els edificis oficials eren edificis sobris, de pedra, amb columnes, no? Una cosa una mica més de cara a crear aquesta sensació de poder, no? I de la Sota es va sorprendre tots amb aquest edifici, que no tenia res a veure amb el que s'esperava d'un edifici oficial. No només per la part externa, sinó per la part interna, vull dir, mostrant una modernitat que era inusual en el moment, no? Estem parlant d'un arquitecte que el que buscava sempre era la solució als problemes, i el que estava fent ell era treballar tots els detalls, des de les façanes, la pedra del Burriol, el terra de Moncillo. Amb motiu de la posada en funcionament ara fa 50 anys, s'han celebrat tot un seguit d'actes commemoratius. La ministra de Foment, Ana Pastor, va visitar el passat 18 de novembre la subdelegació del govern i l'exposició retrospectiva de les obres de la Sota. A partir d'ara, i amb la col·laboració del Col·legi d'Arquitectes, es vol museïtzar alguns dels espais de l'edifici. La idea és convertir, diguéssim, en tot l'edifici en un museu. Vull dir que anar recuperant i anar totes les peces originals, hi ha moltes que tenim guardades perquè s'han de restaurar, i anant-les ficant-les doncs, perquè la gent ho pugui disfrutar. Creiem que això té un valor arquitectònic que s'ha de compartir, i el que fem és treballar per rehabilitar tot l'edifici. Aquest any hem canviat tots els sostres, que també són disseny d'Alejandro de la Sota. El que s'ha de valorar d'aquesta forma de fer arquitectura és l'esforç que el disseny arquitectònic, que el criteri arquitectònic arribi a tots els racons de l'edifici, no? Llavors, és cert que la façana és allò més representant de l'edifici, però hem de saber veure més enllà de la façana. I això és que recomanem a la ciutadania que vingui a veure l'edifici per dintre, perquè se n'adoni
que la façana només és una petita part de l'edifici, que hi ha moltes més coses per veure a l'interior de l'edifici. La invitació de part dels experts i de les autoritats a la ciutadania rau en la importància de destacar la forma com l'edifici dialoga amb la ciutat. Aquest referent de l'arquitectura moderna va ajudar a articular l'entramat urbà d'allò que aleshores es considerava la perifèria de Tarragona. Podem dir sense cap mena de dubte que el disseny i la implantació de la plaça Imperial Tàrrego va ser l'entrada de la modernitat amb l'urbanisme de la ciutat. No? I aquest edifici respon a aquesta situació excepcional. No? És cert que no s'ajusta a la geometria de la plaça perquè no és un edifici que formi part del que és la curvatura. Hi ha detalls on sí que es veu que efectivament existeix la curvatura dins de l'edifici, són detalls molt concrets i puntuals, però el que sí que s'ha de dir és que aquest edifici ha servit molt bé a l'urbanisme de la ciutat, continua servint a la ciutat per la seva bona, intel·ligent forma de posar-se d'acord amb aquest element tan important com és la plaça Imperial Tàrrego. Donat el pes administratiu que té l'edifici i el seu simbolisme, han estat diverses les anècdotes que hi han ocorregut al llarg de les 5 dècades d'existència, com ara un intent de calar-hi foc. Altres curiositats tenen a veure amb el poc entusiasme que va despertar la subdelegació una vegada ja va estar construïda. Al cap del govern d'aquell moment doncs no li agradava aquesta manera de fer arquitectura i efectivament es diu i està documentat que no es va inaugurar d'una manera oficial com s'acostumava a inaugurar abans les coses. No? Des del Col·legi d'Arquitectes asseguren que aquest edifici és l'exponent, el referent més important del moviment moderno a Tarragona, però insten a les institucions a posar en valor altres construccions semblants per l'estil i l'època, com el Sanatori de la Sabinosa, la Ciutat Residencial o l'antiga Universitat Laboral, ja que tots ells són un testimoni d'una època en què el paradigma es va posar en servei de la funcionalitat sense renunciar a una estètica acurada.